primer de tot, moltes gràcies per acceptar la invitació. Tenia moltes ganes de poder parlar amb tu perquè, a tu et tinc en el grup d'aquests herois anònims que aneu voltant pel món i aneu fent cosetes i jo em trec el barret amb vosaltres perquè fa molts anys que esteu en el mundillo, us ho correu molt, esteu en un format més anònim, entre cometes, i la veritat és que us ho admiro molt. I sobretot a tu, entre molts d'altres, però a tu tinc amb una consideració. Bueno, gràcies. Tu em sents bé, oi? Sí, perfecte. Sí, els que esteu aquí al xat també, oi? Suposo. Parlo amb un enginyer de camins, oi? Sí, ja quasi se m'ha oblidat, però sí, en principi sí. Enginyer de camins. Però et dediques a l'enginyeria de camins i a fer professor de física, no? Sí, jo vaig fer enginyeria de camins, sempre he estat treballant amb temes d'aigua. Abans, sempre, la meva trajectòria sempre ha estat més al món de la recerca. Vaig fer el doctorat i després vaig estar treballant en centres de recerca. I ara fa 2 anys que vam muntar una empresa d'enginyeria amb temes d'aigua, precisament amb un altre corredor, amb el Francesc Soler, que és un veterano amb un currículum bastant millor que el meu. I, de fet, ens vam conèixer precisament fent una ronda dels cims i d'allà ja va néixer l'amistat i ara va néixer aquest projecte en el que vam muntar una empresa fa 2 anys, amb temes de consultoria, amb temes d'aigua. Molt bé, doncs, voldríem fer un repàs una mica de tota la teva trajectòria esportiva perquè, ha sigut bastant singular. Però els teus inicis estan en atletisme. Feies atletisme i curses d'asfalt. Sí, jo en una altra vida feia 400, però llavors eren 400 metres. Ara ja quasi li hem ficat una al mig. No, més aviat feia... Sí, jo fins als 18 anys vaig estar fent atletisme, feia mig fons sobretot, i sí, feia 800 metres, sí, i algo de 400. Llavors quan vaig començar els estudis per un tema de temps i, diguem que no em va quadrar gaire i vaig tenir com 5-6 anys que no vaig fer esport, o més enllà de l'esport que fas amb els amics. I llavors va ser cap al 2006-2007 que vaig començar fent curses d'asfalt, però jo sempre havia fet muntanya i a poc em vaig anar encaminant cap a les curses de muntanya. I em va anar agradant el tema de la llarga distància. Vaig començar cap al 2010 a fer curses de muntanya, sobretot de llarga distància. Jo el 2010 ja et vaig calar. Ah, sí? Ja et tenia calat, sí. Doncs allà vaig començar i una mica, potser una mica més tard, cap a 2011-2012, vaig començar també a provar les curses d'orientació, que és una mica l'altre vessant que també he anat explotant. I tots aquests últims anys he anat fent en paral·lel curses de muntanya i dintre d'això més aviat llarga distància i curses d'orientació i dintre del que són les curses d'orientació més aviat els roeins, que és la modalitat en la que més o menys estic més especialitzat. D'això volíem parlar perquè, a cursos d'orientació hi ha diverses modalitats i per qui no sàpiga què és una roein, ens ho pots explicar, fer 5 cèntims de què es tracta? Correcte. Per començar, dir alguna cosa que és una modalitat que jo personalment la trobo molt atractiva perquè barreja com diversos components, no? O sigui, bàsicament consisteix en et donen un mapa d'un cert territori on hi han distribuïdes fites, cadascuna amb la seva puntuació. I llavors tens un cert temps, que poden ser 6 hores, que és el que seria una cursa més aviat de Copa Catalana,
12 hores, que de vegades és un campionat d'Espanya, o 24 hores, que són els campionats internacionals. Llavors tens un cert temps per fer el màxim número de punts, de puntuació, possible. No el màxim número de fites, sinó de puntuació, perquè les fites tenen entre 3 i 9 punts. Vale? Llavors et donen el mapa un temps abans perquè tu puguis preparar l'estratègia i llavors doncs, bueno, surts i has d'arribar abans de que passi aquest temps de 6 hores, 12 o 24 o el que sigui. Si et passes d'aquest temps, comences a penalitzar fins que arriba un moment, si et passes més de mitja hora, que ja directament estàs desqualificat. Llavors, bueno, l'atractiu és que barrege component física, perquè evidentment doncs, quan més corris, més territori podràs abarcar, orientació, com més ràpid t'orientis, més ràpid trobaràs les fites, però també estratègia, perquè realment és una component molt important, és a dir, l'habilitat que tu tinguis a l'hora de fer l'estratègia a priori i després d'anar-la adaptant a mesura que va avançant la cursa, perquè evidentment les coses no sempre passen com has previst, doncs diguem, el bé que facis l'estratègia t'ajudarà a optimitzar el número de punts que facis. I realment és molt important, vull dir, jo m'he trobat en situacions de diferències a nivell de físic molt importants que, en canvi, per una mala estratègia ha desembocat en puntuacions molt més greus. Bueno, i campió d'Europa. Estem parlant amb un campió d'Europa que el 2017 vas proclamar campió d'Europa de Rogaine, per qui no ho sàpiga. O sigui que, Déu-n'hi-do, com va anar aquest campionat d'Europa? Perquè vas anar amb l'Aurelio, veritat? Sí. Fem parella amb l'Aurelio. Jo, diguem, he fet equip... diguem, vaig començar fent Rogaines amb uns amics de la universitat. Després, ja quan vaig passar a fer parella i ja vam començar a competir una mica més en sèrio amb el Jaume Folguera, que també és un clàssic dels ultres a Catalunya. I a partir del 2016 vaig començar a córrer amb l'Aurelio Olivar, que és també és un veterano de guerra, o sigui, amb un palmarès, ha sigut top 10 2 vegades al Montblanc, a Sables, i a part d'això, el millor que té és que és molt bona persona i que, vull dir, pot aguantar el que sigui, i entre el que pot aguantar és el meu mal humor quan no trobo les fites, amb la qual cosa fem una bona parella. Però, total, que sí, o sigui, vam començar a competir, llavors el 2017 vam fer aquest campionat d'Europa que va ser a la Toscana, a prop de Florència, i la veritat és que ens va anar molt bé. Era un terreny bastant físic, en el que potser el terreny no era dels més difícils a nivell de penetrabilitat i l'orientació en alguns punts era complicada, però diguem que s'adaptava bastant al tipus d'orientació que a nosaltres ens dona bé. I la veritat és que ens va anar molt bé. I des de llavors hem seguit fent coses. El 2018 també vam fer l'europeu, que vam quedar quarts. Perdem la connexió amb l'Albert. Ai, em sentiu? Ara, digues. Vale. Hem seguit fent alguns campionats. El 2018 també vam fer l'europeu a Ucraïna, que vam quedar quarts. I després teníem el Mundial l'any passat, que era una mica un objectiu que nosaltres teníem molt en ment i estàvem molt il·lusionats. I la veritat és que, a més, era aquí a la Molina, que era un terreny que ens agrada molt i que ens anava molt bé. I va ser un gran fiasco perquè a mi se'm va arrencar l'Sportiden, que és com si diguéssim, el dispositiu que portem per fitxar, amb la qual automàticament quedes desqualificat. La qual va ser com estar preparant 2 anys un examen i el dia que arriba l'examen t'equivoques de classe. Però, diguem que sí que hem anat fent coses i hem anat millorant i se'ns ha donat més o menys bé. Llavors, el que és la Bandit estava bastant curtit per poder tenir èxit en algun sentit, que te l'havies plantejat com un entrenament per la Barclay o com vas enfocar el tema del Bandit? A veure, aquestes curses tenen tanta entitat que mai poden ser un entrenament. Evidentment, és una cosa que et serveix per aprendre
però bueno, són objectius ja en si mateixos, no? Però bueno, sí, jo després de molts anys d'anar darrere de la Barclay, l'any passat vaig aconseguir accedir, però bueno, Ara en parlarem. malauradament va passar, bueno, doncs no, va arribar algo que no podíem El que preveure ningú espera. i bueno, doncs no, o sigui, no tan sols no hi vaig poder anar, sinó que no, al final no es va celebrar. I una mica per les mateixes dates va sortir, bueno, vaig sentir d'aquesta iniciativa de la Bandit i, bueno, doncs de seguida em va treure, perquè la veritat és que és un tipus de cursa que crec que s'adapta bastant a lo que a mi m'agrada i a lo que, bueno, més o menys a lo que sé fer. Vull dir que és una mica, pues, el que és la cursa de llarga distància, la gestió de l'esforç durant bastantes hores, inclús dies, i amb aquesta component d'orientació. Llavors, pues, bueno, era una cursa que m'atreia molt i de seguida m'hi vaig abocar. I bueno, pues, fins aquest cap de setmana que l'hem corregut i ho hem fet el millor que hem pogut. Bueno, explica'ns una mica, que ho va ficar molt dur al Marc, o ara que no ens sent, com va anar aquesta experiència amb un format de cursa que és nou, aquí a Catalunya almenys. I sí. Explica'ns una mica com va anar i el per què vas decidir al final plegar la tercera volta. Bueno, aquestes curses donen... Tu ja em talles, perquè jo tinc molt rotllo i... Però, bueno, la veritat és que sí, va ser bastant exigent i, bueno, una mica els números estan allà, no? Eren 5 voltes, a més 5 voltes diferents, a diferència de la Barclay, on els llibres són comuns a totes les voltes. Llavors eren 5 voltes que en principi eren 9 hores per volta i la primera volta ja només la vam acabar a temps, diguem, dins d'aquestes 9 hores, 3 corredors dels 35 que hi érem, que vam ser, bueno, el Javi Puig, que és un altre corredor de muntanya, el Sebas Ordóñez, que ve més del món de l'orientació, i jo. I la veritat és que, vull dir que crec que hosti, ho vam fer molt bé aquella volta, vull dir, jo em vaig sentir que físicament estàvem portant un bon ritme i sobretot també que l'orientació la vam gestionar bé. O sigui que vam estar, crec, bastant inspirats perquè vam tenir un parell de moments difícils amb la boira i després amb un punt que era una mica confús a nivell del relleu i de més, i tot i així crec que ens vam saber adaptar bastant bé. I tot i amb això, doncs, bueno, vam arribar en 8 hores només amb 1 hora de marge. I sobretot, bueno, també tenint en compte que encara has de menjar. Vull dir que al final vam sortir a la segona volta amb 8 hores i mitja i el límit eren 9 hores. I tot i així, havent-ho fet bé. Vull dir que realment era exigent. La segona volta també va ser exigent, que aquesta la vam fer amb el Javi. I la tercera, potser al ser sencera amb llum del dia, que això sempre ho fa més senzill, doncs la veritat és que em va anar millor. Però, bueno, vaig tenir un problema amb un llibre que no... O sigui, tot i estar, diguem, al lloc, bueno, estàvem en una cova, doncs no el vaig trobar i clar, al final, bueno, jo vaig dubtar de si potser, hosti, com que estava a prop d'un camí, i si potser algú havia agafat el llibre o alguna cosa, però, bueno, diguem que vaig renunciar a agafar aquell llibre perquè ja no sabia què més fer. I, bueno, a l'acabar la volta, pues, una mica valorant la situació i de més, pues, bueno, diguem que vaig considerar i una mica entre tots, que bueno, donat les circumstàncies, pues, que fins allà. Et vas trobar amb alguna situació semblant a el que podies haver trobat o t'has trobat amb un campionat d'Europa de Rogaine? Bueno, sí. De fet, per exemple, el que és l'orientació nocturna, sí que ens vam trobar en situacions semblants. Per exemple, el tema aquest de la boira. La boira per la nit realment fa l'orientació molt complicada. I així com altres vegades, en algun Rogaine ens ha arruïnat completament la cursa, doncs en aquest cas crec que entre els tres ho vam saber gestionar bastant bé i vam aconseguir mantenir un rumb que tocava en un punt així una mica clau i fins a trobar punts de referència que ens servissin per avançar.
Però sí, vull dir, van ser situacions semblants, sobretot pel que fa a l'orientació per la nit. Després, bueno, doncs, clar, el que són els mapes, aquí una dificultat afegida, i afegida de manera voluntària, era que el mapa fos relativament poc definit, no? És a dir, fer servir un mapa antic per posar una mica les coses més complicades. En canvi, en un Rogaine, els mapes tenen tota una sèrie de codificació que ja està estandarditzada pel món de l'orientació i, en principi, ho fa pel que fa a la interpretació del mapa més senzill, no? I, bueno, després, evidentment, clar, les fites i els llibres, funcionen, tenen petites diferències a nivell de filosofia de com les col·loques i demés, però, bueno, és relativament semblant. Al final és orientar durant moltes hores. Clar. I, bueno, si la pandèmia ens deixa, 2020 no va poder ser, però 2021 t'esperem a Barclay com a segon català, segon espanyol que hi participarà. Et va ser molt difícil poder contactar amb el senyor Lazarus o com va anar això? Bueno, aviam, la veritat és que em va costar, o sigui, ja portava anys darrere del tema i a cada cursa que vas i a cada cop que vas coneixent gent, anar una mica donant la xapa per una mica que algú et doni una pista i anar tirant fils per aquí i per allà per saber alguna cosa, no? I, bueno, al final, diguem, l'any passat vaig donar una mica amb la tecla, vaig trobar un fil del qual tirar i pel qual poder, diguem, accedir amb aquesta, a poder aplicar la cursa, que no oblidem que al final és només el primer pas. Després perquè al final molta gent aplica i després has de donar amb la tecla correcta a l'hora d'escriure la carta de motivació per atreure l'atenció i que t'acceptin. Però, bueno, afortunadament, suposo que la vaig encertar i em van acceptar. Després, bueno, amb tot el que va passar, el que es va parlar és que, bueno, en principi tenim plaça pel 2021, però bueno, la veritat és que jo ara mateix no me la jugaria, és a dir, no les tinc totes. Tal com està evolucionant el tema, ara mateix encara no es pot volar als Estats Units i no ho sé, ho veig complicat. Però, bueno, encara que no sigui si a 2021 no és la Barclays, doncs, bueno, serà la Chartres Terminorum, que és a França, que és una mica el mateix format, i seguiré intentant la Barclay per l'any següent, ja que ara almenys sé una mica, o estic una mica més a prop d'entrar-hi, no? Però, bueno, la veritat és que és un format de cursa que m'ha agradat. Aquesta experiència a la Bandit m'ha confirmat que realment m'agrada i que crec que, vull dir, que m'hi sento bé i que crec que rendeixo bé amb aquest tipus de cursa i la veritat és que m'agradaria una mica provar aquestes 3 curses i, bueno, i sobretot la Barclay és la més mítica i és una mica un objectiu esportiu que tinc ara mateix. Molt bé, doncs canviem de registre. Com bé t'he dit abans, el 2010-2011 vaig veure un llargarut com tu, lleidatà, que també arribava al món de les ultres. I, bueno, la teva progressió va ser meteòrica perquè, sobretot amb les curses de llarga distància d'alta muntanya, com et vas enganxar amb la llarga distància? O què t'aporta aquest tipus de proves? Bueno, jo crec que sobretot m'atreu el que és el desafiament aquest de lo que és la gestió mental i física d'aquest esforç sostingut, no? I una mica la satisfacció que també t'aporta després si ho superes, bueno, i quan ho superes, clar. I, bueno, també és cert que, malgrat jo venir del món de l'atletisme a distàncies molt més curtes, després he vist que en el món de la muntanya a part de que m'atreu més, o potser per això, se'm dona millor aquest tipus de curses que no curses més curtes on necessites més una xispa que segurament no tinc. Llavors, sí, em va començar a treure aquest tipus de curses i vaig anar tirant cap a aquesta disciplina. I sí, sobretot curses llargues i més aviat i d'alta muntanya.
pas corredors. Vull dir, crec que si hagués de dir quin és el meu terreny és més aviat el que són les pujades de... Crec que les pujades que són de caminar m'hi trobo bé i és un rendeixo millor dels altres. En canvi, quan és més corredor, doncs, bueno, a veure, vull dir, faig el que puc, no? Però, bueno, potser no és on... No és el teu fort. Llavors, bueno, sí, m'agraden o tendeixo... Sí, m'agraden curses de l'estil, pues, bueno, com les que hi havia a Andorra, pues, bueno, pues, les que es feien al Pinultres, que també eren curses amb bastant desnivell, no sé, i fins a 100 milles. Reconec que després les que són més llargues, com pues, tipus Tor de Geants o Swiss Peaks que vaig fer l'any passat, m'agraden també, però reconec que a l'hora de gestionar la son me n'he adonat que hi ha gent que aguanta, o sigui, que hi ha autèntiques bèsties d'aguantar sense dormir. Llavors allà de vegades em penalitza una mica aquest punt. Llavors, si hagués de triar... Tu i jo som iguals. Que tu i jo som iguals, que també el tema de la son, jo per la nit necessito dormir també. Sí, aviam, vull dir, que crec que, a veure, aguanto, vull dir, quan parlo amb els meus amics i els dic, no, he fet una cursa de 90 hores i he dormit 3 hores, doncs clar, vull dir, espero tenir les mans al cap. Però quan estàs a la cursa aquesta, te n'adones que hi ha gent que encara dorm menys, no? I que encara pateix menys de la son. Llavors, bueno, crec que o sigui, em quedaria amb allò que es pot fer sense dormir, com si diguéssim. Tipo, pues, unes 100 milles o alguna cosa així. I a més un autèntic rodamons, perquè t'hem vist... bueno, vas anar al País del Txad a fer una ultra, vas anar al cruce... No, a la missió d'Argentina, has fet Tor de Geants, Diagonal de Fus, i després, bueno, Ronda dels Cims, UTMB... Amb quina d'aquestes proves t'identifiques més o amb quina diries, hòstia, aquesta és que em va anar de puta mare? Perquè a més, tinc aquí apuntat, a la missió vas fer tercer, a la Swiss Peaks tercer, Olympus Marathon campió de les Alpine Ultras, Tor de Geants finisher. Hòstia, tens un currículum, vamos... amb quina et quedaries de totes aquestes? I el per què viatjar, no? Per què creus que és bo de provar diverses... Perquè hem vist el teu currículum, no hi ha moltes curses que repeteixis, sinó que t'ha agradat el fet de viatjar pel món i conèixer diversos tipus de proves. Sí, aviam, jo ja no en tema de les curses, sinó en general, soc una mica cul inquiet i m'agrada, com si diguéssim, provar coses, no? Al final, vull dir, crec que la vida està per tenir experiències i en aquest sentit intento diversificar. I per això, bueno, sí que hi ha curses que de vegades sí que t'agrada repetir-les o pots considerar que, jo què sé, que tens ganes de donar més o el que sigui, però si no soc bastant partidari de... Bueno, al final la vida té... I tampoc soc de matxacar el cos ja més del necessari i de fer, diguem, 10 o 12 curses a l'any, sinó que... I llavors, bueno, en aquest sentit, intento diversificar. A part d'això, m'agrada molt viatjar, vull dir, sempre m'ha agradat, abans de córrer i de més, m'agrada veure món i conèixer altres llocs. Llavors, això va ser una mica una manera de combinar les dues coses. Llavors, amb quina em quedaria? Depèn de per a què, però jo sempre he dit que una que per mi va ser molt especial és la del Txad, que no té res a veure amb res del que he fet més, perquè mai no havia corregut mai al desert i mai he tornat a córrer al desert, però realment va ser una cursa... es deia l'Etrec. Hi ha alguns vídeos per YouTube que si algú té curiositat els pot mirar. Realment era una cursa en un país en un país remot, com el Txad, que no hi va ningú. Dins del Txad va ser a la part nord, que és la zona més remota, i dins de la part nord, des d'una base aèria, vam travessar 400 quilòmetres de desert amb jeep per arribar allà amb un racó que de sobte et trobes allà,
tota una plana, pues això, pues desert, com el desert que tenim tots en ment, amb una sèrie de formacions rocoses supercurioses per on circular la cursa. I clar, o sigui, eren 180 quilòmetres amb, pues, sí, amb autosuficiència. Bueno, hi havia diversos punts d'aigua, però pel de més era amb autosuficiència. I clar, pues, hi ha moments molt, molt màgics, no? Perquè, vull dir, trobes, per exemple, caminant pel desert a la llum de la lluna sense frontal, amb petites fogueres que veus dels nòmades que estan allà i realment, o sigui, sempre faig la broma, me'n recordo que en aquesta cursa va haver un tros que em va acompanyar un nen, un noi de 15 anys, que no parlava francès, que és, diguem, era la manera que podia tenir jo de comunicar-me. I, bueno, allò que per intentar establir algun tipus de vincle vaig provar de dir-li la paraula Messi, que segurament és la paraula més universal o més global o de les més globals del món. I el tio no sabia de què li estava parlant. Vull dir que realment, o sigui, realment era un lloc bastant remot. Però, bueno, bromes a part, era un lloc molt, molt maco i el fet de provar alguna diferent, és que jo ho recordo com algo molt, molt especial. A part, va ser en un grup de gent bastant, pues, relativament reduït i va haver un molt bon ambient. A part d'això, pues, a veure, clar, totes les curses han tingut moments molt, molt especials. Vull dir, quan vaig fer el Tour de Geants, per exemple, ja pues, recordo arribar al Col de Malatrà, l'últim coll de matinada i hosti, va ser bestial. I l'any passat la Swiss Peaks pues, també va ser realment un challenge molt, molt, molt gran per mi perquè va ser com una muntanya russa emocional, física, mental i de totes les maneres. I el fet d'arribar, i a més arribar pues, en bona posició, pues va ser també molt especial. No ho sé, la veritat és que depèn una mica de... No et sabria dir una cursa concreta, però bueno, em quedo amb aquesta idea, no? M'agrada viatjar, m'agrada la muntanya i intento combinar-ho. Proves per etapes et motiven? Pues m'agradaria provar-ho, perquè al final és el que et deia, m'agrada provar coses diferents i sí que m'agradaria fer alguna prova per etapes. Però, bueno, sables o alguna... Com? Sí, dic tipus sables, marató de sables o els 7 deserts, coses així. Sí que m'agradaria provar-ho. El que passa és que, bueno, sables necessita un pressupost que segurament, que, bueno, pues potser ara no tinc de manera senzilla i, perdoneu perquè cada cop estic més fosc, però bueno. Però bueno, sí que m'agradaria provar-ho. Però no sé tant si sables, sinó potser tampoc no necessito, no té per què ser una prova tan coneguda com aquesta. Quan llegeixo per ahí o miro blogs i tal, veig curses a països que em semblen interessants, que malgrat no ser conegudes potser m'atreuen més que aquestes altres. Però bueno, sí que m'agradaria fer alguna prova per etapes. Bueno, i ja per acabar, suposo que entrenadors, preparadors físics, nutricionistes, tot això estàs totalment desvinculat de tot això o sí que segueixes alguna pauta d'entrenament o d'alimentació? O sigui, he seguit, ara mateix no segueixo res. Vull dir, a nivell d'entrenament sí que m'agrada planificar-ho i sí que sóc bastant metòdic i tinc el meu Excel, però ara mateix me'l monto jo. També és veritat que al final porto bastants anys amb el tema. Vulguis que no, encara al venir, a l'haver entrenat atletisme també d'una manera planificada, ja vas agafant coses i criteris. També en alguns moments sí que he tingut entrenadors, m'agrada llegir revistes, comentar coses, però sí, m'agrada també muntar-me jo el meu propi... O sigui, tenir opinions, però muntar-me jo el meu propi planning. Però, bueno, això no treu que... Vull dir, soc bastant metòdic i m'agrada apuntar-me les pulsacions, comparar ritmes, seguir l'evolució de diferents entrenaments i de més.
I a nivell de nutrició és algo que jo no havia diguem, tocat mai i sí que ara, per exemple, el 2017 i 2018 i 2019 sí que vaig seguir el planning de l'Anna Gils, que és del mateix grup de l'Anna Grífols i de NutriExpert i bueno, al mes de començar vaig guanyar la ronda dels cims, vull dir Sí, va anar de perles, vamos. Jo no podia anar, vull dir que sí. El que passa és que sí que és veritat que, per exemple, jo ara aquesta temporada, també una mica tal com va anar tot, pues, segueixo coses que he après del planning que he seguit amb ella, però bueno, aquesta temporada sí que no ho vaig... O sigui, no vaig fer cap planning, diguem, específic, però també m'ho vaig muntar allò una mica improvisat. Però bueno, potser la temporada que ve, si ja està la cosa una mica més normalitzada, doncs potser torno a fer-ho. Però bueno, encara que no segueixi cap planning extern, sí que m'agrada controlar una mica jo per part meva. Molt bé. Doncs res, esperem que tots puguem gaudir de les curses ben aviat. Si hi ha algú a la sala que vulgui preguntar-li alguna cosa a l'Albert, doncs que parli ara o calle para siempre. Doncs res, moltes gràcies, Albert, ha estat un plaer i bueno, a veure si ens veiem ben aviat i podem seguir gaudint de les curses, a veure si aquesta pandèmia, ara que sembla un altre cop a donar-nos una mica pel sac, a veure si acabem remuntant. Molt bé, doncs, bueno, gràcies, perdoneu per l'escenari, però bueno, almenys espero que s'hagi sentit bé, almenys. Molt bé. Vale? I bueno, gràcies a tu, Albert, també per la proposta. Molt bé, gràcies a tu. Una abraçada. Adéu. Adéu.